Me llamo Peruna i soy llauradora i visc en una comunitat autònoma on els mateixos que es mengen les meues tomaques després s'escuren en fairi, on a l'arròs en coses li diuen paella, on pegar una becaeta li diuen diputat, on es festeja la figura de Jaume I, un rei genocida, on defenen antes al senyor home de Mercadona que a un llaurador de fora, on a la primera merda que es troben li diuen quequi. Sí, vivim en una casa de putes sense amo, pero ¿y lo que nos reímos? Ens rajava la sang cara avall i amb el mantell ens la sugava. Veníem rient perquè ningú no s'espantés. Endavant! Per què no te pises tu una puta barba de morro que tens? Que segur que el teu avó va soterrar musulmà. Che, mira tu, si el xic ja parlava en valencià. Jo no sóc el xiït, dice. Sera una patrie, un problème rose. Je suis Jaume Ier, le conquéreur. 9 d'octubre, res a celebrar. Una merda. Res a celebrar. Res a celebrar, una merda. El rei en Jaume assegura el bluff, bueno, com tots els reixos. Com els milionaris, és com els capitalistes, que són uns sinvergüences fills de puta, un mercanxifle. I estem parlant del pare fundador del nostre país, no, el nostre pare fundador. I no funda res. Cogne si fong. Tota sala de putes cogne si fong. Cogne si fong. Tot una igual mai. Tot ple de putes merdes i de putrefacció. N'hi havia hasta cocodrils. I una merda, la història de València és la del que fusilaren. Bueno, fusilaren no, que no n'hi havia fusil. Ah, no va dir-ho. Feren un genocidi en ells, els arrasaren, els explotaren. Tot València eren cogne si fong. Així n'hi havia unes persones que eren els veritables valencians Alors ça fondait le petit bras de la promenade. i s'escarregaren a tots. Yo venía así a tirar a todos los morros de merda. Yo le venía a hacer una guerra santa. Es lo que es una guerra santa, morro de merda. Lo que vosotros le digueu jihad. Els expulsaren, els donaven barcos i quan estaven en alta mar els tiraven i se quedaven... No, els dels barcos tiraven els que portaven i se quedaven. Vas deixar la ètnia ben neteta. Imperialisme pur i dur. Imperialisme pur i dur. Terres i diners. Feu la guerra i va invadir, que no conquerir, invadir. Violacions, assassinats, bueno, com en la vida real. No feia un pas que no fora pa ell. Jaume I, ton genocide préféré. Tio fora valent, pues no te dic que no. Que tinguera força, pues sí, en 2 metres, i en aquella gent que passava més fang que garró. Així és que la història la canvien, la miren, bé. A mi què collons me tenen que dir? És un mite, una mentira que a la burguesia i a la gent pudent li ha vingut molt bé per dir
Ai, nosaltres en l'antigüetat, vosaltres una merda. Conya si funk. Ja puc? Sí. Pues bé, estem així a la plaça de Sant Dionís, en el Ciutat Vella, així en el barri del Carme. Estem així darrere, està passant la policia local. Això se pot gravar? Sí. Vale. Pues però torna a començar, no? Anem al rotllo? Molt bona vesprada, estem així en la plaça Sant Dionís, en Ciutat Vella, en el barri del Carme. Ja sabeu, així esta plaça era famosa perquè era on els mauletos feien les primeres festes per la independència, s'hi tocaven grans grups com Sangacho, Brimpats, els Moonlocks, vamos, els tres grups que n'hi havia en aquella època. També està l'Immortal, l'únic garito que queda, avui està tancat, però d'aquella època on encara es venen calimochos i n'hi ha preus populars i combatius. Els bomberos que venen a rescatar-nos i res. Cale Barraca en directe. Hem vingut així a parlar amb la gent del barri, a parlar dels pisos turístics, de tota la gentrificació, encara que crec que ja arribem tard perquè el barri està completament gentrificat i res, així estem. Molt bé, que estem així entre el carrer Santo Tomàs i el carrer Ripalda, així en el barri del Carme. Estem així en Isabel, en una veïna. Explica'm un poc, Isabel, això del Valencia Flats, ¿qué es? ¿De flatulencias o de...? Explícanos un poco. Bueno, es un grupo de mafiosillos que han empezado a montar apartamentos por todo el barrio del Carme, por todo el centro histórico. De momento llevan 6 o 7 bloques de apartamentos. Este es el primero que hicieron, que está justo al lado de mi casa. Bueno, como veréis, tengo 3 terrazas, 3 pisos justamente encarados a mi terraza. Entonces aquí dentro se oye como si estuviera dentro de mi casa. Cuando abren las ventanas y tal, pues se oye todo. Entonces... I així quants pisos tenen esta gent? Aquí tienen 11 apartamentos, exactamente. I en tot el Carme quants tindran? Pues deben tener unos 6 o 7 bloques. Y bueno, aquí he tenido de todo, desde despedidas de solteros, pues yo qué sé, hinchas de fútbol cuando los mundiales, gritando todo el día desde las 10 de la mañana borrachos, gente subiendo por aquí a montar el botellón en el tejado, como la última vez. He tenido de todo, de todo. Claro, es que son 10 años que llevo aguantando esto. O sea, y esta gente aparte tindran el món, ¿no? Mogolló de apartaments, ¿no? ¿Cómo está? Bueno, me imagino que sí, porque vamos, es un pequeño emporio que han montado aquí. Nos han comentado, ¿no? Que venen un 4x4 blanc y la aparquen así en la plaza, sí, ¿no? Sí, aquí en mitad de la acera. Como si fueran el Samos, ¿no? Exactamente, sí, ellos directamente entraron por mi terraza, por el armario de aquí, subieron a ese tejado y montaron la fiesta ahí, con cervezas, botellas de vodka, había de todo ahí, música, de todo. Cual no se podían haber caído, matado a alguien, yo qué sé, cualquier cosa. I bé, Isabel, tu com a veïna has denunciat esta situació a algú o...? Bueno, sí, a la policía local, pero la policía local cuando les llamé tardaron 1 hora en venir y ni siquiera fueron capaces de identificar a las personas que estaban ahí en los pisos. Y aquí no sabes a quién te vas a encontrar. Puede haber gente muy civilizada, pero puede haber gente salvaje. Tuve que pedir que pusieran rejas porque, claro, no sabes quién te vas a encontrar de aquí al lado. Estaban estos 4, pero es que después cuando bajé a poner la denuncia estaban esos 4 y 8 más. Había 12 personas aquí abajo haciendo botellón, que eran de la misma finca. La policía no hizo nada, simplemente eso, me dijeron que no podían identificarlos porque no tenía nada que ver lo de la calle con lo de arriba, en fin, una serie de incongruencias que no... I bé, m'imagino que estos 11 pisos tindran també aire condicionat i aquestes coses, ¿no? Que claro, sí. Un poc. ¿Y dónde tienen los aparatos de aire acondicionado, Isabel? Lo tienen en un patio de luces, justo en el piso debajo del mío, entonces claro, todo el calor sube y en mi casa estamos como a 50 grados en verano. ¿Carrer qué? Adoberies. ¿Y por qué pone tenerías? Perquè és la traducció. Ah, però en valencià com és? Adoberies, jo. I l'altre veiem diu, l'altre vas i tornes. I tu què la vas dir? Jo? Au, vés-te'n a fer la mà. Oh, ja. Ah, ja. Ah, ja. Ah, ja. Ah, ja. Ah, ja. Oh, ja. Oh, ja. Ah, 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 ouais? Ah, ja. Ah, ja. Ah, ja. Ah, oui. Ah, ja. Oh, ja, ja.
Bon dia pel matí, estem així en el Parc del Molí de Godella, estem així en l'Apa i Ricardo, ja sabeu, el camarón del País Valencià i el tomatito. I res, estem així perquè esta gent són notícia, perquè d'ací poc, no, Apa, aneu a treure un disco. Ara, bueno, pues bé, mira, sí, anem a treure un disc una miqueta perillós. Sempre han fet el que mos hagi dels collons. Més clar d'aigua, no? Com això de cada barraca. Això de cada barraca són uns cabrons, exacte. El disc es diu Flamencianes. Hòstia, que no... Les flames de les falles? No, perquè és una barreja de lo que és el cant flamenc en lo que és el cant nostre, no? En el cant valencianes, no? Les malaenes. Correcte, malaenes, i que és això, que no. I bueno, jo sempre estava buscant algun músic que me sabera portar al seu terreny i bueno, i en ell, bueno, pues, no és que me sap me sap dur a tots els terrenos. Apa para mí es un cantante tiene sus necesidades de cantante, necesita que le lleven, que le... Perdona, ¿un cantante o un cantador? ¿O las dos cosas? Es que uno que canta es un cantante, da igual si canta esto que música tibetana, ¿no? Yo creo que lo bueno que tiene es que la voz de Apa admite todo esa borrallín de extravagancia muchas veces, ¿no? Jo així veig molt d'amor, I bueno, Apa i Ricardo, què podem trobar en Flamencianes? O què podem trobar? Perquè està ja... Bueno, pues mira, pues podem trobar, bueno, pues totes classes, diguem, de variants del flamenc. Baladas heavies, no? Exactament, heavies cap. Bueno, pues podem trobar unes buleries d'allà, del sud i tal, molt ben dutes, o sigui, molt ben, diguem, portades per Ricardo i tal. I aleshores una de les coses que té és que he estat barallant en poetes del poble, com és Carles Cano i com és Eduard Marco. Pues tenim al Francesc Arnau, que ha fet un poema per a la carátula y tal, ¿no? Tenemos a Jesús Jimeno en la batería, tenemos a Diego López en las percusiones, a Eduard Navarro en las cuerdas y dulzainas, tenemos a Teresa cantando, Lucho Aguilar con contrabajo, Toni Guzmán, Paco Lucas con las cuerdas también. Una que fue Paco Muñoz ja fa, crec que fue per el 2003 o 2002, pues una altra que hemos fet així el company, Sifu. Entre Ponent i Llevant, ja que l'any que ve faig 40 anys que estic en el rotllo este que vamos que no m'ha fet res, m'ha costat la meva vida, però bueno, ahí estem, no? No sé per on hi seran els tirs, però bueno... La contratació, exactament. Espero que a la gent li faci goig, que se puga vendre i, bueno, ja, per això. Estem així en el carrer Adoberies del Carme i m'ha trobat Àlex, un veí d'ací de quasi tota la vida. Ja sabeu, estem així en el que antes era el Santa Fe o Santa Cruz, o com se diga. Recordeu que així tots els dimecres n'hi ha pizzas veganes que fa Paco el hippie, la veu-lo, veí de Burjassot, Estellecià. I bé, Àlex, comenta'm un poc com veu la situació actual del barri, passat, present i futur un poc. La situació actual és un poc lamentable. Vull dir, dona un poc de llàstima veure com està actualment el barri del Carme en lo que va ser abans, en lo que és ara i en lo que es pot convertir en un futur. És un poc lamentable. Doncs se nota que com a apartat, que este barri s'ha quedat mig abandonat, com si ha estat de moda i ja mateix es troba com abandonat. Què vius, en un pis turístic d'això o explica'm un poc? Sí, jo he rodejat entre 10 alemanes, 5 angleses i 4 franceses. Això, perdona que el diga, pareix una pel·lícula d'Esteso y Pajares de l'època, però bé. Bueno, hombre, antes eso de ahí no estaba. Tu eres un activista artístic del barri, no? Que et dediques a fer pintades ahí pel barri reivindicat en contra de la gentrificació de lo que és la gent d'ací, dels barris de Moatros. I bueno, el canviaries de barri, com veus el futur del barri? Vols quedar-te així? Penses que encara és recuperable això? Quina activitat anaves a realitzar ara mateixa? Ara mateixa anava a realitzar una obra d'art urbà, tipo el Bansky, de pintar clavegueres.
Jo no vull anar-me'n del barri, la veritat, jo soc de Massanassa, però estic així molt a gust, me pareix que és el millor barri de València, però també me pareix que està seguint un barri que s'està degradant. Les clavegueres també són part del patrimoni, no? No, clavegueres no és un patrimoni. Jo diria que no, que això és algo raro, no sé. I que la gent d'ací de València està abandonant a favor dels turistes, així com hi ha molta gent que està enriquint-se amb el negoci dels apartaments turístics. Hombre, ha cambiado mucho desde que yo lo conozco, cambió mucho. El govern del canvi, pues, quan hagin canviat euros per dòlars, jo el canvi no l'he vist, i si este és el canvi que durant 25 anys portàvem esperant, si el canvi és posar per davant els diners que els veïns, pues la veritat, no és ningú canvi, això ja és més de lo mateix, inclús pot anar a pitjor. Primera seria il·legalitzar tots els apartaments turístics, fer que la gent tinguera interès per tornar al barri. Quins garitos, tu que eres veí, quins garitos me recomanaries para perquè si encara no han pagat igual mos toca així corregent, però bueno, quan no mos coneixen. Garitos de l'època pocs, garitos de l'època podeu trobar l'Immortal, podeu trobar el Negret, que n'ha que vindre al Carme, n'ha que vindre a Ciutat Vella, perquè és el millor barri de València. Vols afegir alguna més com a veí del barri d'ací de tota la vida? Que no som veí del barri, d'ací de tota la vida. Però vés a embrutar este barri per no embrutar el teu? Sí. Fins així l'entrevista. No més preguntes, senyoria. La bandera de la mitja lluna va ser davallada i hissada a la Per aquesta raó, la ciutat no va ser saquejada i els sarraïns van ser acompanyats i protegits fins a Cullera. Ja ficats així molt prim, miràs que tot siga bé. Va ser València, però Alcira, Gandia i Vionil, Alacant tardaren 30-40 anys en fer-se nets. Si jo vaig arribar i vaig dir toca, preferia arribar a Xativa. I Peníscola i tot això, 20 anys antes, és un dir. A veure si m'explica. Però sí, una ciutat que, si tu saps, el nom de València, en àrab, a part de valencià ja, era no sé què, que volia dir la ciutat del polvo. No tenia collons ella a València entrar fent-li creure al porrito que n'hi havia així de valencià que li anava a respetar i en 4 dies els tragué de València. El rei Moró, Super Saiyan, se va tornar rubio de la malícia quan el vas tirar d'ací. L'Alsrac, ixe. Ixe era valencià. Su fus, valencià. I el tio digue, però de què? Este tio mos està enganyant i estigui a punt de guanyar-li. Tu creus que molta gent sabrà qui és l'Alsrac, que estàs mirant-nos? A banda de tu i jo. Calla. Vamos, no és que no saben qui és, no saben ni lo que feu, ni a on el mataren més o menys, que l'assassinaren, que va ser una traïció. Tenien més por que una tormenta, perquè n'hi havia valencians autèntics que diuen, bueno, però escolta, si nosaltres estem així tota la vida, ara estos fills de putes que han venut de fora... Antes francesos que morros! Sabent tot això que mos has dit, què el pareix que la propaganda enguany del 9 d'octubre siga al final del testament de Jaume I, on fica ajudeu-vos sempre, tingueu cuidado de l'oprimit i dels pobles xicotets... Això no sé si ho has vist la campanya del 9 d'octubre, però parla justament d'això. Que a favor dels oprimits, per guardar-los... I Franco, soy por los trabajadores, y el que no tenga la mano con sangre que no tema, después es mataba con sangre, sin sangre i coneguts i arrimats. Però la història que t'escriuen en tots els països és una mentira. Per sort ara van a fer-me una pel·lícula, es madrileños, una pel·lícula, oh la la, très jolie, con Juego de Tronos, pero en mí será todo divertido. Tengo mucha envidia de verla. Els criminals assassins que manaven entonces, i això són els que ixen a la història, però el poble que treballava, el poble que li obligaven a anar a fer una guerra en Sicília, que és com ara ja dirà, però què collons hemos ha perdut a nosaltres allí? Avui si m'explica, no, és que defienden nuestra democràcia, però si no n'hi ha democràcia, sí, com l'anem a defendre allà, che?
¿Qué es que sea un parterre? ¿C'est como una almaciga? A més, què agarrar? Tot el que havia conquerit, que podia haver eixit una bona nació... I què va fer d'ella? Va, este tros pel meu fill major, este tros pel meu fill no sé què. Ara tu rei d'ací, i tu, si se mor aquell... El seu cortijo. Era un cortijo. Conte de les coloms de merder, caramel la capa. I entonces els valencians on tenen que fonamentar la nostra identitat com a poble per al futur, si són tots uns lladres, uns corruptes, què fem? Ni Jaume I, ni Vinatea, ni... Però que aquests no eren poble. Lo que porten el camp de su rapenat és un drac. Jo no soc Batman, jo soc més paregut a Dràcula. Què estan parlant? O sigui, vull dir jo que no és una cosa que si el rei en Jaume, no, jo és que tots els reixos, tots els que manen, me'ls passe per la... Els que manen sempre van passant-se els sous als altres. Sí, tu ho tens molt clar. Han vengut a robar-nos i continuen. Com si fong. El meu nom no importa, els meus anys tampoc. El país del que vinc d'Espanya està prop. Regió valenciana, taronja i fartons, poble, terra i ciutat. Em deu al costat. Els llibres d'història ho compten prou bé. Als moros va fotre en Jaume I. Als moros va fotre del Puig al Saler, lo regne era jove i Déu va dir xe. I després Alacant va ser alliberat i els comtats catalans se'ns volen apropar fins que Pere IV mos va defensar. Segle d'Oraus i Asmar em deu al costat. I ja ningú diu res del nostre palleter, qui declara la guerra a Napoleó. Visca Ferran VII i mort als traïdors, va fer els fora els gavatxos i Déu va dir xe. Però els traïdors van tornar al segle XIX i en la Renaixença mos furten el nom. Per això Blasco Ibáñez escriu en espanyol i això mos dona igual, té a Déu al costat. I durant el segle XX, en principi tot bé. No sé què d'una guerra i d'afusellaments, però qui vol memòria
quan sobraven calés. Déu, pàtria i extraperlisme, i Déu va dir «Txè!». I què em dius dels 90, aquells anys daurats, del València en la Champions, a Bradelo i el Babalà, falleres que ploren, tot de felicitat. Cotino, Rita i Zaplana, amb Déu al costat. Però ara, als nostres dies, regna Ximo Puig. Qui mana és Mònica Oltra, això és veritat i punt. Per això València és Caracas, i si m'apures la US. I per això el nostre senyor se'ns ha anat del costat.